Primeres passes en llibertat d'aquestes prop de 30 tortugues mora. És a la finca pública de Galatzó, on hi ha una important població d'aquesta espècie que està amenaçada i dins la categoria de vulnerable en el catàleg balear d'espècies amenaçades i d'especial protecció. Si en trobeu un exemplar enmig d'una carretera, el millor que podeu fer és deixar-lo de nou a la natura. Si està ferit, podeu contactar amb el COFIP o amb el Servei de Protecció d'Espècies.